Què tal? Soc l'Oriol Cruz. El dia 23 de maig, a Mollerussa, vi per vida, un tas solidari contra la metàstasi. Bueno, la verdad es que yo no me lo voy a perder, porque siempre me lo paso pipa y además es una buena causa. Escoltem, soc el Mainat. Anem a Mollerussa, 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 mon amor. Soc el Marc Márquez, jo també hi seré. Me'n vaig corrent cap allà. Adeu, 23 de maig, Mollerussa, vi per vida, adeu!